Començarem l'acte de lliurament dels premiats d'enguany pel Memorial Democràtic, per la Pau Josep Iliesel Vidal 2017, que vam parlar abans del Memorial Democràtic, per això s'ha anat al Salt del Cel, que amb la seva 33a edició, no? I que és molt important doncs, continuar amb aquesta trajectòria i doncs, el centre com a continuador d'aquesta, mantenidor d'aquesta fundació, doncs, té una participació important i em sembla que és molt important també que tota la societat conegui aquests esforços que es fan. Jo donaré la paraula tot seguit al Pepe Beunza, president de l'associació Josep Vidal i Lletja, qui deixarà algunes paraules als assistents. Moltes gràcies. Bona tarda. En nom de l'associació Josep Vidal us vull donar la benvinguda i agrair la vostra presència. Aquest any hem d'explicar que el memorial ja es diu Josep i Iliesel Vidal. Ha sigut un canvi perquè la col·laboració i l'ajuda que es va donar a Iliesel pues la fa mereixedora molt bé d'afegir-la a aquest memorial. Per altra part, sempre s'havia acompanyat, però ara ja per la seva edat ja no ha pogut venir aquí i quan li varen dir pues es va mostrar molt contenta i això pues lo manifestem. O sigui que ara el memorial es diu Josep i Iliesel Vidal. I també pues, explicar que a partir d'aquest any hem fet un traspàs del memorial al centre de lectura per assegurar la continuïtat. Nosaltres érem un grup d'amics, per dir d'alguna manera, que fa 30 i pico d'anys ja vam començar a treballar aquest tema, però clar, després de 30 anys era necessari assegurar la continuïtat. Mitjançant un conveni, el centre de lectura, a partir d'ara, aquest és el primer any que ho fa, s'encarregarà de tota l'activitat relacionada amb el memorial i estem molt contents de poder fer aquest treball conjuntament. Sempre havien sigut col·laboradors i ara som nosaltres els col·laboradors. O sigui que és un canvi, però que per nosaltres és molt, molt satisfactori. I també dir aquests dies parlar en públic i no parlar de lo que passa a Catalunya és una mica difícil, no? Llavors jo penso que des del memorial sempre la nostra contribució a favor de la pau, la no violència, la solució pacífica dels conflictes, penso que han posat un petit gra de sorra en tota aquesta cultura de pau que ha fet que el diumenge la gent sapigués respondre a la brutalitat de la policia amb eines de la no violència d'una manera espectacular i emocional. Jo penso que podem estar també contents de que aquesta feina pues, va donant poc a poc els seus fruits i pensem que hem d'estar tots molt orgullosos d'aquest poble en el que vivim. Res més. Gràcies. Moltes gràcies. Tot seguit passo la paraula al director del Servei de Cultura de la Generalitat de Tarragona, Jordi Aràs. Moltes gràcies, president, regidora, president i membres de l'entitat, de la Societat Vidal Lletja, expresidents del centre, senyores i senyors, bona tarda. Els fidels que ens acompanyeu cada any, suposo que recordareu que quan estava ocupant la cadira del president Jaume Massó deia tant de bo que aquest any sigui l'últim, perquè vol dir que si és l'últim any que donem el Premi Vidal Lletja, vol dir que el món viurà en pau i els drets humans es respectaran. En quin moment havíem dit que seguiríem donant el premi, però en tot cas eren aquelles pràctiques que excel·lissin en aquest món en pau per mirar de fomentar l'exercici dels drets humans. No tan sols hem de seguir donant el premi, sinó que les circumstàncies que estem vivint ens demostren que la violència, que la intolerància s'imposa, la intolerància d'alguns o la violència d'alguns, encara s'imposa la llibertat i els drets humans dels altres. Per tant, l'exemple i la memòria del Josep i de l'Iliesel Vidal avui en dia encara són més vius, malauradament, que mai. Dit això, ara tot seguit els presentaran els dos projectes guanyadors. Deixin-me, si us plau, parlar-los en d'un, el d'Arxivers Sense Fronteres, especialment en un moment en què hem sentit també aquests últims dies que el que s'ha de fer amb els catalans és esborrar-nos la memòria i reeducar-nos com s'havia fet amb determinats
subjectes, per dir-ho d'alguna manera, d'una història passada, per no dir recent. Arxivers Sense Fronteres el que s'encarreguen és de preservar precisament la memòria i la història de molts pobles que la tenen en perill. I és una feina necessària, perquè com vostès saben, si perdem la memòria, si perdem la història, perdem la dignitat. La dignitat com a persones, la dignitat com a poble. Per tant, agrair que l'Associació Vida del Lletge hagi tingut aquesta sensibilitat de poder premiar a unes persones que es dediquen a salvaguardar un patrimoni que de perdre's, no tan sols hi perd el poble que, al qual se li manlleva tota aquesta història, aquesta memòria, sinó que hi perd tota la humanitat, tant amb drets humans com amb dignitat. Moltíssimes gràcies. De la regidora d'Ensenyament, i ara passo la paraula a una altra regidora de l'Ajuntament, de Participació concretament, la Montserrat Flores, que a més és arxivera. Gràcies. Ara m'has descobert, per si algú no ho sabia. Bona nit, president del Centre de Lectura, president de l'Associació Vidal Lletge, regidora, director dels Serveis Territorials de Cultura, premiats, premiades en aquest cas, rosencs que ens acompanyeu avui. El primer lloc, em permetreu que disculpi la presència de l'alcalde, que per acumulació d'agenda no pot ser avui present en aquest acte, però sí que m'ha demanat que fes present en la intervenció. Mireu, per l'Ajuntament i per la regidoria que encapçalo i que, com sabeu, té les competències en solidaritat i cooperació, sempre és una satisfacció, i la paraula és potser una mica redundant, però és que és la més adequada, participar en les moltes activitats que es fan a la ciutat per tal de sensibilitzar sobre les diferents necessitats que hi ha arreu del món i els diferents projectes i activitats que es fan per tal de millorar les condicions de vida dels nostres congèneres, perquè no hi ha altra cosa, manera més concreta de dir-ho. Hi ha moltes activitats que s'organitzen a Reus de cooperació, de sensibilització a la cooperació, i per l'Ajuntament participar-hi, contribuir-hi, ser-hi present com ara és avui, com és el cas d'avui, doncs evidentment és una satisfacció, perquè ens demostra, primera, que estem conscientment vius, estem èticament vius, que som conscients de què passa en altres llocs del món i que hi ha persones a la ciutat, hi ha entitats a la ciutat, i vull remarcar aquesta dimensió d'unir-se per fer coses, aquesta dimensió associativa, que es preocupen d'engegar iniciatives per tal de contribuir a la millora de les condicions de vida d'una manera cooperativa, a més, no beneficiària, a la resta del món. Ens enorgulleix participar en els actes, ens enorgulleix també poder dedicar una ínfima part del pressupost, que enguany ha augmentat una mica i que esperem que segueixi augmentant, en aquests projectes de cooperació. I entre altres també, en aquest cas, amb una de les entitats que forma part del Consell Municipal de Solidaritat, com és l'Associació Vidal Lletge. Al començament d'estiu, com cada any, com acostuma a ser, arribar les propostes de les candidatures presentades aquest any, ens les vam mirar i semblava que havia de ser un any com un altre, és a dir, de les moltes propostes que hi havia, mirem a veure qui podem votar en el conjunt del jurat, de les institucions que formem el jurat, a veure qui podien donar aquest vot. El vot s'emet, el veredicte, podríem dir, finalment del jurat ens arriba i esperàvem el dia del lliurament. I pel mig ha passat una cosa que, en les dimensions en què ha passat i la forma en què ha passat, crec que ningú se la podia sospitar d'aquesta manera. Que en el nostre país s'estaven vulnerant drets democràtics, sí que ho sabíem, perquè ja estava passant, que en els dies immediatament anteriors a l'1 d'octubre i en el dia d'octubre es vulnerarien encara més els drets democràtics, també ho podíem sospitar, de fet estàvem preparats. El que ha passat, jo crec que pel que ha passat, no sé si hi ha ningú que ja estava preparat per afrontar-ho. Per això, i com ja s'ha dit en aquesta taula, aquest acte d'avui té un significat diferent i molt especial. En els 33 anys que es dona el memorial, les circumstàncies del món han sigut molt diferents. I evidentment que anys s'ha donat en circumstàncies de més o menys conflicte, de conflicte no ha deixat d'haver-hi mai en algun lloc del món, més proper o més llunyà. Però com el que tenim aquest any, és una circumstància que és nova per nosaltres.
fer cooperació, fer sensibilització a la cooperació, exigeix sempre allò que diem, no? De la sensació de ser intercanviables. És a dir, allò que passen a unes persones concretes en un altre lloc del món, sigui per causes estructurals, sigui per causes d'emergència, un huracà, un terratrèmol, sigui per les circumstàncies en què estan vivint aquestes persones a causa de les condicions polítiques i socials que no els deixen desenvolupar-se, aquelles persones podríem ser nosaltres. I això és una cosa que les persones que treballen en cooperació són conscients. Ajudes a una persona que és igual i que tu podries haver nascut allà i ser ell. Però haver viscut, com hem viscut nosaltres aquests últims dies, d'una manera tan directa, tant a les pròpies carns, per aquells que físicament ha estat així, l'angoixa i la vulneració dels drets humans, és una cosa, una circumstància emocional en la qual ens trobem avui i que això no ens havia passat mai. Serveixi, per tant, per donar més relleu en aquestes iniciatives, en aquestes entitats que treballen de manera diària i quotidiana per la millora de les condicions de vida en el món i concretament en aquest cas per la pau, que són els dos premis que s'han donat aquest any van en aquest sentit, però serveixi també perquè sempre hem de treure lliçons positives d'allò que ens passa per molt inacceptable que sigui com això que ha passat aquests dies, perquè la feina de les entitats que es dediquen a fer cooperació i sensibilització sigui més senzilla a partir d'ara, perquè quan aquestes entitats fan projectes en altres llocs del món i aquí ens expliquen que han anat, per exemple, a salvaguardar la documentació d'un país en guerra, perquè si no, quan la guerra no s'acabi, no hi haurà manera de fer justícia, això que fins ara ens podia resultar més o menys llunyà o exòtic o difícil d'entendre, ara ho tenim claríssim, no cal que ens diguin ni una paraula més. Per tant, almenys que serveixi per ser més senzilla la tasca de totes aquestes entitats. La meva felicitació a les dues entitats premiades Ex Aequo, tant Arxivers Sense Fronteres, la feina del qual conec força millor per causa dels professionals, com a la campanya Banca Armada. Sense arxivers que fessin aquesta feina en llocs en conflicte, no seria possible la vida normal en aquests llocs, i aquí volia fer referència expressa al treball fet amb el poble palestí, en la qual sense l'organització del seu arxiu la vida, la gestió diària no seria possible o seria molt més difícil del que és ara, perquè sense la seva acció no podrien fer justícia quan s'acaben processos bèl·lics, i aquí potser la feina feta a Guatemala és de la més destacable, i sense la seva feina s'acabaria amb la memòria col·lectiva de pobles del món, o si més no de parts de pobles. I pel que fa a Banca Armada, la correlació és molt complexa d'explicar, ells ja ho faran molt millor, evidentment, la correlació és molt senzilla, si no hi ha diners no hi ha armes, si no hi ha armes no hi ha vulneració de drets, per tant, la feina fonamental també. Enhorabona a les dues entitats, molta més feina pels anys a venir. Agrair al Centre de Lectura que hagi acollit un any més i ara, a més, en aquesta fórmula més intensificada, el memorial. És una mostra més del compromís cívic que el Centre de Lectura sempre ha tingut a la ciutat, que va molt més enllà de la definició concreta d'activitats i d'actes. Per tant, moltes gràcies per mantenir aquest paper i, com no, gràcies a l'Associació Vida del Lletge per continuar mantenint aquest memorial. Moltes gràcies. Tot seguit, el senyor Martí Olivella presentarà els projectes guardonats Ex Aequo amb el Memorial 2017. Molt bé, hola, bona tarda, moltes gràcies. Aquesta setmana m'havia previst reservar el temps per preparar aquesta presentació i la veritat és que no ha estat fàcil ni tenir ni la calma ni el temps per escriure-la. Com a país vivim uns moments excepcionals, com ja sabem i com ja s'ha dit, i no podria començar l'acte sense almenys honorar els milions de resistents no violents que han mostrat una maduresa inèdita per aconseguir exercir el dret a votar, per protegir les urnes i els vots. I en especial vull honorar els centenars que han patit agressions, cops i vexacions per part d'un govern que els ha fet perdre tota legitimitat. La història en general i la història de la lluita no violenta activa en el món recordarà aquests fets i l'actitud d'aquests catalans i catalanes que van vèncer la por sense cap acte violent. Són, crec, la base d'un sistema de seguretat i autodefensa ciutadana que ha de garantir, si es dona, la pervivència d'aquest
futur possible estat català. Si un poble aconsegueix la independència amb la força no violenta de la seva gent, és, i recordem-ho, amb aquesta força però organitzada i dotada, que haurà de mantenir aquesta independència i no cedir-la a cap exèrcit que sempre podrà girar-se contra el poble. Per tot això proposo que el Memorial per la Pau Josep Ilíasel Vidal, donat que els fets s'han produït després de la trobada del comitè de concessió, incorpori una menció especial a la ciutadania catalana resistent no violenta per la seva lluita exemplar per la llibertat. Enguany, com altres anys, ha estat difícil pel comitè de concessió triar una sola candidatura, i per això ja va uns quants anys que són ex aequo, i en aquest cas, doncs, ja ho sabem, Arxivers Sense Fronteres i Banca Armada. Molt resumidament, sabem que sense una bona documentació la història es manipula, i ho estem vivint aquests dies, i sabem que les formes subtils del poder s'expressen avui en dia en les finances i que, per tant, combatre la guerra sense combatre una de les seves causes, que és el negoci dels qui financien les armes i la guerra, doncs ens és molt difícil. D'aquí la importància de reconèixer aquesta feina discreta, poc coneguda en general, les dues iniciatives, no? Que són aquestes llavors ocultes que permeten que aquest poble s'hagi anat construint com un poble de gent de pau i que al mateix temps que són llavors ja percebem també els fruits amb el que hem viscut aquests dies. Arxivers Sense Fronteres es va crear l'any 98 a Barcelona i té aquest objectiu tan clar que el nom ja diu, de cooperar solidàriament en la protecció dels arxius i el patrimoni documental com a testimoni de les identitats dels pobles i garantia dels drets humans. Els principis que l'inspiren són la cooperació i la solidaritat en tot allò que afecta el patrimoni documental i arxius, en tant que elements essencials del bagatge cultural de les persones, les societats i els pobles. Òbviament que això, gran part dels projectes ho fa amb la cooperació de tot tipus d'institucions públiques i privades i entitats d'aquí i dels llocs on treballa, i bàsicament és quan es posa en perill els documents, el patrimoni documental, per causes alienes a la voluntat de la pròpia gent, com van ser catàstrofes naturals o bé conflictes bèl·lics. I per tant promou la col·laboració amb aquells països que, d'acord amb el seu grau de desenvolupament, també necessiten una cooperació solidària per preservar el patrimoni documental i especialment formar la gent perquè puguin autogestionar-ho amb la seva pròpia capacitat. En aquests 19 anys s'ha treballat en molts projectes, alguns ja s'han estat citant ara i potser ells també en destacaran algun, però bàsicament en llocs tan rellevants a Europa com la conseqüència de la Guerra dels Balcans, en el continent africà, a Guinea Equatorial o a Fes, al Marroc, o en un lloc especialment proper, que a més aquí doncs, hem homenatjat també la lluita no violenta com l'Arxiu Nacional de la República Àrab Saharaui Democràtica. Després, coses molt diferents, com per exemple el fons documental del bisbe Pere Casaldàliga al Brasil, o bé en col·laboració amb associacions d'Arxivers Sense Fronteres de Llatinoamèrica en l'organització i accés a arxius a gran part dels règims repressius de Llatinoamèrica. També, com ja s'ha comentat, els casals catalans, recuperant gran part dels exilats de la Guerra Civil que van estar allà, i l'Arxiu Històric de la Policia Nacional de Guatemala per poder també intentar recuperar i documentar les barbaritats de la sanguinària repressió d'aquella dictadura. Bé, aquests són, jo crec, l'historial magnífic, i deu és només una petita part del que fan, i em sembla que aquesta feina poc coneguda doncs és molt important que avui li retem homenatge i sobretot animem a la gent a valorar-ho i a dotar-la dels mínims recursos que pugui ajudar perquè puguin tenir més independència per fer la seva feina. Sobre Banca Armada, hem de saber que el 70% de les armes que es fabriquen actualment no existirien si les empreses que les fabriquen i comercialitzen no tinguessin uns bons finançadors, no? Per això és una inversió
a llarg termini, i és obvi que aquest negoci alimenta la possibilitat dels conflictes armats, no només dels grossos, sinó dels petits, no? Des de les armes que hem vist aquests dies fins a les armes nuclears, diguem, no? Pues tot això funciona perquè algú ho financia, i qui financia té molt poder perquè decideix finançar un tipus d'empreses i no un tipus d'altres, i els diners que se'n van a aquestes no se'n van a finançament de cobrir necessitats elementals de la població d'aquí i d'arreu del món. Per això aquesta tasca de banca armada, que ha estat impulsada pel Centre de l'AS d'Estudis de la Pau, pel CETEM, el col·lectiu RETS, Justícia i Pau, i l'Observatori de la Globalització, el 2007, i que després s'han incorporat FETS, que promou el finançament ètic i solidari, i el grup antimilitarista basc KMOC. De la mateixa manera que el finançament de la indústria de l'armament no té lloc únicament dins el marc de l'Estat, també participen en 4 o 5 grans coalicions, una d'elles que avui ha rebut el Premi Nobel de la Pau, ja ho citarà, espero, el Pere, i que per tant no només són tasques que estan latents, no?, i que van fent, sinó que alguna vegada doncs, no només es dona un guardó aquí d'aquesta dimensió, sinó que a nivell internacional es reconeix aquesta feina. El qualificatiu de banca armada refereix als bancs, perquè ja no queden caixes, que formen part del negoci armamentista en finançar les empreses d'armament, i per tant es converteixen en responsables directes, tant si tenen participació en accions significatives sobre les empreses d'armes, com indirectes si els hi concedeixen crèdits, no? Per denunciar aquestes inversions, la campanya Banca Armada no només fa una feina enorme de recerca i de divulgació d'aquestes vinculacions, que són molt difícils a vegades d'aprovar perquè tothom s'escapa a aquestes empreses amb molt poca transparència, i no només fa aquesta feina, sinó que promou també l'alternativa quan la gent diu, bueno, jo és que amb aquests bancs, que avui dia parlem per la seva implicació amb el negoci de l'armament i de la guerra, però ara també podem parlar pel paper que fan en la situació actual nostra, no? Bueno, hi ha un pos als calés, no? Perquè si no m'agrada la banca com es comporta, on te'ls poso? La veritat és que com que ens han destruït tot el sistema de caixes que eren més properes al poble, doncs avui en dia és molt difícil. Llavors hi ha 3 o 4 iniciatives de que s'anomena banca ètica, i és una de les feines de banca armada de dir en aquests no, cap a aquests sí, no? Després cadascú tria el que considera que ha de fer. Una de les, com que les coses, abans he posat noms d'allà on treballen Arxivers Sense Fronteres, també cal posar noms aquí, no? Perquè a vegades a la ràdio es diu, bueno, puc dir el nom o no puc dir el nom? Pues sí, hem de dir els noms. Les campanyes de denúncia i inversions a les entitats financeres que Banca Armada fa, doncs és BBVA Sense Armes, Banco Santander Sense Armes, CaixaBank Sense Armes, i tot això s'ha juntat amb una campanya única de Banca Armada i que ha implicat també el Banc Sabadell i recentment a Bankia. Tot això és molt important saber, perquè després, com en tot producte i en tot consum, doncs els usuaris som corresponsables, no? Podem votar els partits en unes eleccions, però el nostre vot del nostre consum, de la nostra inversió, doncs també és molt important saber quins productes hem de comprar i a qui hem de recolzar. En aquest cas, tenen una forma molt interessant, que no només és l'estudi, la denúncia, la informació i la transparència, sinó una forma molt intel·ligent que ha distingit, jo crec, aquesta campanya, que és que participen en les assemblees d'accionistes d'aquests bancs. Han aconseguit, per exemple, doncs, que enguany un centenar d'accionistes han cedit més de 2 milions d'accions a la campanya per possibilitar la participació en les juntes, no? És a dir, tu no pots participar al Consell d'Administració, però pots participar a la Junta d'Accionistes, i només hi pots participar si tens accions. Doncs llavors ja com, no? S'han comprat accions, o bé gent que les cedeix, i per tant a l'assemblea, que veus que hi ha tots els mandamassos del banc, tots els accionistes, expliquen el rotllo, els beneficis, tal, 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 llavors hi ha un senyor o una senyora que s'aixeca allà al final i diu, vull parlar. Clar, tens dret a parlar, estic en contra que aquest banc continuï dedicant tants diners a invertir en aquestes empreses d'armament i això. Jo crec que això ha estat una forma molt intel·ligent, molt potent, que ha fet en alguns casos que es comencin a modificar i s'adoptin algun tipus de polítiques. Òbviament, un dels objectius és que hi hagi una política pública que limiti i que
obligui a la transparència i a limitar aquest tipus d'inversions indignes i antiètiques. Doncs res, aquests són els elements principals que m'ha semblat de destacar d'aquests dos guardonats d'aquest any, i ara ells mateixos s'acabaran de posar els detalls importants. Moltes gràcies. Bé, ara tot seguit farem efectiva el lliurament dels premis. Sisplau, que s'apropi la taula la Núria Carreras, presidenta dels Arxius Sense Fronteres. I ara la representant de la Banca Armada, que li donarà el premi al senyor Pepe Benza. Ara, a continuació, tant un com l'altre premiat faran una intervenció. Sisplau, la presidenta dels Arxivers. Benvolguts, benvolgudes, membres de l'associació Vidal Letxa, president Pepe Benza i Martí Olivella, regidora de participació de l'Ajuntament de Reus, senyora Montserrat Flores, president del Centre de Lectura Jaume Masot, director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Tarragona, senyor Jordi Agràs, membres del Comitè de Concessió i del Consell, Pere Ortega i companyia de campanya a Banca Armada, amigues i amics. És un gran honor per nosaltres rebre el Memorial per la Pau Josep Eliezer Vidal i compartir-ho en campanya Banca Armada. El memorial representa valors com la pau i la justícia, així com la defensa d'un món sense armes, més responsable i sostenible. Persones com Josep Eliezer Vidal ens inspiren, perquè igual que ells, els que col·laborem d'una manera o altra en tantes i tantes associacions que conviuen en el nostre país, volem que el món sigui més just. I això només es pot aconseguir combatent les injustícies, denunciant-les, apostant pel diàleg i la pau. Arxivers Sense Fronteres és una organització no governamental sense ànim de lucre, formada per arxivers voluntaris que col·laboren al desenvolupament de projectes de cooperació en l'àmbit de l'arxivística i el patrimoni documental. Tal i com ja han descrit abans, vam néixer el 1998 a la ciutat de Barcelona per l'impuls d'un grup d'arxivers que s'havien anat implicant a títol individual en accions de solidaritat i cooperació en l'àmbit dels arxius en països en vies de desenvolupament. La guerra, les catàstrofes naturals, els interessos polítics, la pobresa i també la ignorància o deixadesa són les principals amenaces per a una correcta preservació del patrimoni documental, especialment en aquests països en vies de desenvolupament. En aquest context, Arxivers Sense Fronteres representa el compromís d'un col·lectiu de persones convençudes que els valors de la solidaritat i la cooperació no poden ser aliens a una professió com la nostra. En definitiva, la nostra tasca té com a objectiu la formació, la difusió i la salvaguarda del patrimoni documental, un patrimoni que ens serveix per preservar la memòria històrica del país i que contribueix a defensar la veritat i la justícia. En són alguns exemples, com també ja han citat abans, la col·laboració que estem
que encara actualment tenim amb l'Arxiu Nacional Saharaui, la preservació de la documentació dels casals catalans a l'exterior, amb la finalitat de preservar la memòria històrica de l'exili dels catalans i catalanes que, com Josep Vidal i Lletja, el van viure. Les intervencions als casals catalans de Cuba, Argentina, Uruguai, Mèxic o França contribueixen a recordar els fets pels quals van haver de marxar i no deixar-ho caure en l'oblit. El projecte de digitalització i preservació de la documentació de l'Arxiu Històric de la Policia Nacional de Guatemala ha permès visibilitzar els episodis d'horror que va haver de patir una part important de la societat guatemalteca, especialment la població indígena i les dones. D'altres projectes, com la digitalització del fons documental del bisbe Casaldàliga, com ja s'ha dit abans, o també la digitalització de l'Arxiu del Terror del Paraguai, d'entre altres, han estat els nostres projectes. Arxivers Sense Fronteres col·laboren diferents arxius d'arreu del món, allà on es necessitin, i per això ens cal disposar de recursos, que després d'un període de recessió important es comencen a recuperar molt lentament, i premis com el d'avui us asseguro que ens ajudaran molt. No voldríem oblidar que actualment assistim a un procés de canvi que ara mateix no sabem on ens portarà. Parlem evidentment dels successos que s'estan produint aquí, al nostre país, i que com a associació hem condemnat fermament. Però també, i no oblidem, com també està passant amb la situació dels refugiats a Europa. Sembla que Europa, la nostra Europa, la que s'alça com a portaveu dels drets humans, ha oblidat els seus valors fundacionals. On queden els drets humans que s'estan vulnerant dia darrere dia en el territori europeu? Podem seguir creient en ella quan no és capaç de respectar ni fer respectar la Carta dels Drets Humans? Estem molt contents de compartir aquest memorial en campanya Banca Armada. Són moltes les associacions que treballem, però que no ens coneixem. I totes són prou importants per aportar aquest petit granet de sorra que ajudarà les generacions futures a veure el món d'una altra manera. Formar part de la llista dels memorials concedits ens emplena d'orgull i ens reafirma la nostra tasca, que malgrat que silenciosa i minoritària, al costat d'altres associacions que considerem més importants o que es consideren més importants. No voldríem acabar sense dedicar aquest memorial a totes les sòcies i socis que ens recolzen. Són la base de la nostra associació, i sense ells la tasca de l'associació no seria possible. Així com també el dediquem a totes les juntes que ens han precedit per la seva feina constant i incansable. També el dediquem a la resta d'arxivers d'arreu del món que treballen intensament per aquesta preservació i a tots aquells pobles que nosaltres personalment hi hem hagut d'intervenir per les seves situacions dramàtiques que han hagut de viure i que nosaltres, com a mínim, hem pogut fer que la memòria històrica se'n recordi de tot això. Moltes gràcies a tothom. El senyor Pere Ortega, en representació de la campanya Banca Armada, també es parlarà. Bé, senyores, senyors, autoritats, Associació Vidal Lletja, Centre de Cultura de Lectura de Reus, molt content, molt contents pel premi que ens acabeu d'otorgar. Molt contents perquè penso que la feina que fan nosaltres i Arxivers Sense Fronteres, dues entitats que treballen per la pau, doncs ens sentim molt orgullosos de compartir amb arxivers i que ens hagin otorgat aquest premi. No he preparat res escrit, sí que volia fer unes petites consideracions generals i després referir-me en concret a la campanya Banca Armada. Avui és 6 d'octubre i hi ha dos fets que cal recordar importants. El dia d'avui ens acaben d'otorgar un Premi Nobel de la Pau a la campanya internacional per l'abolició de les armes nuclears. El nostre centre és un dels 3 centres de l'Estat espanyol que està divulgant aquesta campanya. Per tant, ens sentim també directament implicats
com a part d'aquest Premi Nobel i, per tant, molt orgullosos d'haver-lo rebut. I també avergonyint-se perquè el 7 de juliol a l'Assemblea de Nacions Unides a New York es va fer una cimera per l'abolició de les armes nuclears promoguda per la nostra campanya i 131 països de tot el món li van donar el sí. Per tant, estem en un moment important perquè aquesta campanya necessitarà que 50 països li otorguin la concessió de que els congressos de diputats o els governs de cada un d'aquests 131 països es necessita un mínim de 50 perquè aquesta campanya entri en vigor, o sigui, l'acord de les Nacions Unides entri en vigor. Malauradament, dic que avergonyit, perquè l'estat espanyol no va estar present en aquest dia de les Nacions Unides, perquè els 9 països nuclears de tot el món van dir que no hi serien presents perquè estan en contra, evidentment, per això tenen armes nuclears i no poden estar i no volen estar desfer-se dels seus arsenals nuclears. I a més, aquells països que tenen aliances militars amb altres socis, que són països, els hi van demanar que no estiguessin presents. Tots els països de l'Aliança Atlàntica, de la OTAN, van ser pressionats per Estats Units, Regne Unit i França perquè no estiguessin presents en aquella assemblea. I l'estat espanyol no hi va ser-hi i, per tant, no va donar el seu vot favorable a l'abolició i desaparició de totes les armes nuclears en el món. Cosa que era relativament fàcil, perquè Espanya no aspira a tenir armes nuclears, però el fet és que no hi era. Segon fet important, avui és 6 d'octubre. I vostès, si algun historiador, i no cal ser historiador pels fets que estan passant aquests dies, recordaran que fa 83 anys, al balcó del Palau de la Generalitat, Lluís Companys va proclamar la República Catalana. Exactament la va proclamar amb aquest nom. Proclamo l'Estat català dins de la República Federal Espanyola. He remarcat el dins perquè és un fet important, perquè aquests dies s'està parlant d'una possibilitat que es faci un DUI, o sigui, una declaració unilateral d'independència. I fixeu-vos que Lluís Companys va proclamar un estat català, però dins de la República Espanyola, perquè en aquell moment hi havia un govern de dretes, molt dretà, i per tant ell va fer aquest pas. Ja sabem com va acabar aquella història. Malament. 12 hores després era detingut i empresonat. I l'estat català independent va durar 12 hores només. Però el fet és que és important i calia recordar-lo, i calia recordar-lo precisament en els fets que estem vivint en aquest moment a Catalunya. I això em porta també a fer esment al que han fet esment des de la taula, que és els moments crítics que estem vivint, sobretot després de la ferotge repressió que vam patir els catalans aquest diumenge passat. I vull fer esment perquè és important, perquè evidentment es van vulnerar drets. Drets molt importants, com són el dret de reunió, d'expressió i de manifestació. I a més es van vulnerar aplicant-se el dret diguem així, el dret de la Constitució o el dret, diguem, l'estat de dret. Com que els catalans estan vulnerant l'estat de dret, nosaltres tenim la legitimitat per fer-ho. Estic parlant del govern espanyol. I això no és veritat. No és veritat perquè també l'estat de dret, i està referendat en totes les democràcies dels estats liberals formals que hi ha en el món, reconeix en les seves constitucions que l'estat de dret ha de garantir els drets dels ciutadans de reunió, d'expressió i de manifestació. Per tant, les forces de l'ordre tenien que també haver salvaguardat aquests drets. I això no és que ho digui el Pere Ortega,
Això ho diuen les pròpies constitucions i els propis estats de dret. O sigui, no es pot emparar en l'estat de dret el reprimir a una població que resisteix de forma pacífica i no violenta. Per una altra raó també, molt important, i que està en els còdics de totes les policies, guàrdies civils, Mossos d'Esquadra, que és la proporcionalitat. No es pot atacar a una població que resisteix pacíficament de forma desproporcionada. Vol dir que tu no pots atacar a qualsevol persona que s'està resistint pacíficament, perquè si no estàs vulnerant el seu dret. Això està recollit també en les constitucions i les policies ho saben. No pots atacar a un carterista fent-li una gran pallissa perquè ha robat una cartera, no? Perquè això seria desproporcionat. Pues el diumenge vam viure un atac directe a l'estat de dret i això també viola la Constitució espanyola i també s'ha de dir. Fet aquests dos esments, parlo ara del que em toca, que és de la Banca Armada. Bé, la Banca Armada va néixer farà uns 14 anys, no recordo exactament, i va néixer d'una manera fortuïta. Un accionista important del BBVA es va adreçar a Justícia i Pau i al Centre d'Estudis per la Pau de l'As dient que posava les seves accions al nostre abast perquè anéssim a la Junta d'Accionistes a denunciar la implicació del seu banc en comerç d'armes i en indústries militars, perquè eren accionistes de diverses empreses militars. A partir d'allà va néixer la campanya. Va néixer la campanya, teníem les accions d'un accionista, ens permetien a les juntes d'accionista i denunciar-ho. Aquí va néixer la primera campanya, BBVA, Banca Armada. És clar que hem avançat molt, ara ja estem anant a 5 bancs. Però això per nosaltres era una actitud normal. El Centre d'Estudis per la Pau, que lidera aquesta campanya, la lidera perquè és el que la protagonitza i les contraparts que estan en la campanya ens ajuden, però la liderem nosaltres, formava part del nostre ADN perquè nosaltres ens dediquem bàsicament a tot el que té a veure amb el negoci de la guerra. Alguna cosa ja s'ha dit. Per tant, ens enfrontem a la despesa militar, a la indústria militar, a la I+D militar, al comerç d'armes, a les forces armades quan fan intervencions en l'exterior i estan en conflictes armats i, per tant, promovent la guerra, i també a una part important que fins a llavors no havíem pogut abastir, que era qui financia tot això, la banca. La banca i les caixes, avui desaparegudes, però encara, perquè la Caixa Banc, no ens enganyem, no és una caixa, és un banc, però bé, doncs a tots aquests. I per tant, aquesta campanya ha anat donant fruits. I els fruits són importants, i són importants perquè cada vegada veiem com d'alguna manera la banca se'n fa ressò. És evident, es veuen obligats en públic a contestar les nostres intervencions en les seves juntes. Veus allà el senyor Fainé o el senyor González com es veu obligat a contestar-se públicament. I algunes coses hem aconseguit. Hem aconseguit que ho introdueixin en els seus còdics ètics, diguem, en això que en diuen la RSC, Responsabilitat Social Corporativa, algunes esmenes dient que ells no finançaran aquelles armes controvertides que dèiem abans. Què no són les armes controvertides? Doncs aquelles que Nacions Unides ja les ha abolit. Mines antipersona, bombes de dispersió, ja prohibides avui en dia en Espanya, les dues, armes nuclears, és una arma genocida, ho destrueix tot, armes químiques, armes biològiques, però resulta que hi ha banca que està treballant espanyola, no diguem la internacional, espanyola, amb aquest tipus d'armament. I per això nosaltres fem un informe que gairebé anualment el traiem. Sabeu la xifra de negoci de la banca espanyola en la indústria militar, quanta és? Espanyola i internacional. 5.871 milions d'euros, una quantia important. Avui ens deien que
es deslocalitzen de Catalunya, la seu, la CaixaBank i el Banc Sabadell, que ho va anunciar ahir. És possible que després vinguin més empreses, però bé, de moment aquestes dues. Sabeu en el rànquing de la indústria quin lloc ocupen aquestes dues banques? La CaixaBank en el rànquing d'indústries que estan fent xifra de negoci amb la indústria o el comerç d'armes, CaixaBank el 7è i Banc Sabadell el 9è. O sigui que tenen un lloc destacat. I després vull destacar un parell de cosetes de les dues indústries. El Banc Sabadell, parlo d'aquests dos per això, pel fet que avui ens han dit que es deslocalitzen i posen la seu una a Palma de Mallorca i l'altra a Alacant. El Banc Sabadell, entre la xifra de negoci que ha fet els últims 6 anys, ha otorgat 34 milions d'euros a una indústria que es diu Maxam. Maxam, vostès no la coneixeran, és la principal indústria d'armament d'explosius, perdó, d'Espanya. Abans tenia un altre nom, potser alguns dels coneixeran, Explosivos Río Tinto, i anteriorment, i després és Unió Espanyola d'Explosivos, ha canviat el nom, van canviant de nom, per Río Tinto segur que vostès la recordaran. Doncs aquesta empresa té, en el seu sí, que fabrica molt explosiu també civil, per canteres, carreteres, mines, tota una banda de fabricació d'armament, de bombes i explosius, com ha exportat a Marroc. Antigament fabricava, era el principal fabricant de mines antipersona a l'estat espanyol i de bombes de dispersió a l'estat espanyol, avui prohibides ja, i l'estat espanyol ha ratificat aquests convenis, abans em feia referència, i ja no les fabrica, però en fabrica moltes altres. Doncs el Banc de Sabadell, amb aquesta indústria, li ha otorgat 34 milions d'euros d'ajuda en crèdits per finançar aquest tipus d'armament que exporta a molts països del món, entre ells, en aquest moment, a Turquia. L'altra, la Caixa, a la mateixa empresa, Maxam, i a la seva branca militar, que es diu Expal, 78 milions d'euros. Però, a més, CaixaBank és el principal accionista, i això vostès no ho saben, segurament, el principal accionista de dues indústries, una es diu Hispasat i l'altre es diu Hisdesat, que es dediquen a les telecomunicacions via satèl·lit. I és el principal accionista. Que a la vegada, l'altre contrapart accionista és l'estat espanyol. El principal accionista Hisdesat i Hispasat, que hi va haver molt problema perquè pogués adquirir la majoria de les accions, i ara els explicaré per què, perquè aquestes dues empreses són les que tenen tota la via de comunicacions via satèl·lit del Ministeri de Defensa espanyol. I per tant, qualsevol acció que tingui que veure amb comunicacions de tipus militar estan sota control d'una empresa que està a Catalunya. I si Catalunya algun dia esdevé un estat independent, com pot tolerar un estat que la comunicació militar del seu propi estat estigui en mans d'un altre estat? Impossible. Però aquest és el cas de la Caixa, principal accionista de les telecomunicacions que afecten al Ministeri de Defensa espanyol. Per tant, no és d'estranyar que de moment es desplaci a Palma de Mallorca. Amb això he acabat. No tinc més coses que explicar. Molt agraïts pel premi. Molt content d'estar amb vosaltres avui aquesta tarda aquí i moltes gràcies. Bé, tot seguit, el senyor Lluís Pastrana fa la presentació del documental Mural d'homenatge a Josep Vidal i Lecha, que dura mig quart d'hora. Sí, ho faré jo. Com sabeu, l'associació Josep Vidal porta molts anys col·laborant amb la Fundació Vicenç Ferrer, a través, coordinat sobretot per Lluís Pastrana, membre de l'associació,
varen ajudar a construir una casa d'acollida a dones que eren abandonades pels marits, i ara estem en un projecte que és de la reconstrucció de l'hospital. L'hospital que tenen allà a l'Índia dona servei a diversos milions de persones i ja s'havia quedat antiquat, i estem en un projecte per la reconstrucció de la zona de quiròfanos. És un projecte de molta envergadura, portem ja diversos anys, i han volgut agrair aquesta ajuda que fem a través d'un mural, i han fet una pel·lícula explicant com han fet aquest mural, i això és el que veurem ara.